Hola, hola! Aquí la Misha amb el reportatge, que aquest mes gira al voltant de l'esperada reobertura de les llibreries. Visca! Totes estan seguint unes rigoroses mesures de seguretat i de moment només ens poden atendre amb cita prèvia. Així que he volgut saber com ho estan vivint algunes llibreries de Barcelona que m'encanten. I de passada els he demanat que em recomanessin algun llibre ple de positivisme per no perdre el bon humor. Comencem, doncs, amb el testimoni del Marc de la llibreria La Tribu. Hola, sóc el Marc de La Tribu de Sant Andreu, d'aquí de Barcelona. Estem contents perquè fa poc estàvem tancats i ara podem obrir, però sabem que serà encara millor quan puguem atendre la gent com més o menys ho fèiem fins ara, no? Que la gent venia, podies ensenyar els llibres, parlar i tal, contacte més humà. Ara, pràcticament, de fet, hi ha moltes clientes que el que ens sortiria de dins seria abraçar-los i, clar, ho fem en un exercici de contenció. Així com a resum diríem que som optimistes, que de fet les llibreries hem tingut molt suport de la gent durant aquest mes, sobretot per la campanya de Sant Jordi, llavors hem de ser optimistes. Nosaltres ja ho som de per si, però si no ho fóssim, vull dir, per obligació hauríem de ser optimistes precisament pel suport que hem rebut. Llavors, breument, la recomanació juvenil és La història interminable, o La història interminable, de Michael Ende. És un clàssic, jo l'he llegit ara precisament aquest confinament i la recomano perquè és una defensa, una al·legoria a la fantasia, al món de la imaginació. És una novel·la que té molta acció també, és d'aventura. Fins i tot qui hagi vist la pel·lícula que sàpiga que la pel·lícula acaba pràcticament a la pàgina 200 de la novel·la i la novel·la en té unes 500. I res, a veure si us agrada. Seguim amb la Paula de la llibreria Lots. Com ha viscut la reobertura de la seva llibreria especialitzada en llibres infantils i juvenils? El dia 4 de maig vam reobrir la llibreria després de gairebé 50 dies tancats i tot va ser una emoció molt, molt continguda amb coses rares. Ara tenim un taulell davant de les portes d'entrada de la llibreria i els atenem des de la porta. Tenim un horari més reduït, fem de 9 al matí fins a les 2 de la tarda, això mentre estem en la fase 0, però el més bonic és veure com el projecte de la llibreria al barri se l'ha fet seu, molts veïns s'han apropat, teníem comandes i encàrrecs de Sant Jordi que a poc van trobant els seus lectors i tota aquesta sensació d'abraçades contingudes que quan comencem a fer abraçades, Misha, serà un no parar. I per aquests dies que encara tenim per davant, que seran raros i necessitarem riure i tenir un xute d'energia i de bones vibracions, us recomano el llibre del Serrós. El llibre del Serrós és un llibre del Gianni Rodari que aquest any celebrem els 100 anys del seu naixement, amb una magnífica traducció de la Teresa Duran i editat per Joventut. Us animo a descobrir tots els errors que trobareu en un llibre. Escoltem ara la Conxita de la cèntrica llibreria Lagi. Quina ha sigut la vostra experiència? Mira, amb l'aspecte de la reobertura de les llibreries, nosaltres seguirem les pautes que marqui Sanitat. Sabem que no serà fàcil, el ritme de treball s'ha trencat i al principi tindrem mancances que haurem d'anar minimitzant de mica en mica. Tota la cadena s'ha aturat i tocarà restaurar-la tan aviat com puguem. Ens posarem al dia amb les novetats que les editorials tenien programades per Sant Jordi, que no van arribar, amb les reposicions de l'estoc, amb el servei de comandes i sobretot amb el que més ens agrada, que és retrobar els clients, amics i restablir complicitats i sobretot el contacte. També aprofito ara per recomanar un llibre juvenil que es diu La biblioteca prohibida, de Dave Conis. La Clara, una noia que va a l'institut, a la seva acadèmia, descobreix que el director ha fet una llista de llibres prohibits i ella decideix lluitar en contra d'aquesta injustícia i comença una biblioteca clandestina amb tots aquests llibres
i no continuo perquè val més que el llegiu. Moltes gràcies. I per últim tenim amb nosaltres a la Marta de la llibreria El gat pelut de les Corts. Quines sorpreses s'han dut ella? El tema de la reobertura està sent entre caòtic, emocionant, estressant, tot plegat, tot junt, perquè ha passat de tot, o sigui, passa de tot. De pensar que teníem o que ens esperava un mes d'abril estrepitosament dolent, vam passar a començar a rebre comandes per tot arreu, la gent super enfrescada i amb moltes ganes d'ajudar. I això, clar, això de cop i volta de pujar els ànims, no? O sigui, ens hem sentit en aquest sentit molt recolzats. I pel que fa a llibres d'infantil i juvenil, pel tema del positivisme, jo aquests dies vaig llegir La noia ocell, ve de Blacky Books, una història preciosa d'una nena que en la seva vida, curta vida, perquè és molt curta, em sembla que eren 10 anys o 12, ha passat per moltes cases d'acollida, no ha trobat el seu lloc i un bon dia va parar a casa d'una dona que l'entén com ningú i estableixen una relació d'amistat i més endavant es converteixen en família i és una delícia. Així que ja ho sabeu, tingueu paciència i doneu suport a les vostres llibreries de proximitat, perquè els vostres llibreters de confiança tenen tantes ganes d'abraçar-vos com vosaltres a ells. Fins a la propera. Adéu!